escenaris, cinema, arts plàstiques, lletres, tendències, innovació, exposicions. És cultura. Antoni Vilacasas és un dels mecenes més destacats del nostre país i Can Framis és el centre d'art més important de la fundació que porta el seu nom. S'hi poden trobar obres de la majoria de pintors contemporanis catalans, des dels més consagrats fins als que tot just comencen. Natàlia Chocarro ens endinsa en l'emblemàtic espai de Can Framis. A l'espai de Can Framis es pot veure una representació de l'art contemporani català, d'ençà la dècada dels 60 fins a l'actualitat. A la col·lecció Vilacasas, en el fons pictòric de la col·lecció Vilacasas, podem trobar artistes consagrats i artistes més novells, com és el cas de Xevi Vilaró. Pel que fa als artistes consagrats, destacaríem en Tàpies, Cuixart, Ràfols Casamada, Hernández Pijuan, Enric Encesa, que a més està exposant actualment a l'Espai Volart, i un seguit d'artistes que ja tenen una trajectòria important. En aquest primer any de trajectòria, la Fundació Can Framis està, diguem-ne, els seus objectius clars són donar a conèixer a les escoles la diversitat creativa de l'art contemporani català. Aleshores ja s'ha fet una primera trobada amb professors bàsicament del districte de Sant Martí per tal de que coneguin i puguin portar els seus alumnes a experimentar. Pensem que d'aquesta manera aquest diàleg que busca sempre la Fundació Vilacasas amb la societat aconseguirem d'alguna manera donar-li una projecció en aquest diàleg, en aquesta recerca de diàleg amb la societat. D'altra banda, hem pensat un seguit de propostes artístiques basades bàsicament en artistes concrets al fons de la col·lecció. És a dir, es tracta de donar a conèixer més concretament aquests artistes que integren la Fundació del Fons Pictòric de la Fundació Vilacasas. Va ser un dels primers emplaçaments fabrils importants de la ciutat de Barcelona. El que passa que al cap dels anys va anar perdent aquesta utilitat més, diguem-ne, que estava adreçada al tèxtil i va anar canviant les seves funcions, sobretot a partir dels diferents hereus que van anar tenint la propietat. A partir d'aquí doncs, se li dona un ús més metal·lúrgic i més dedicat a altres vessants del món fabril. Quan la Fundació Vilacasas té la iniciativa de rehabilitar l'edifici, les dues naus, que són aquesta on ens trobem ara i la nau frontal, estaven molt malmeses, estaven en molt mal estat. És difícil contestar aquesta pregunta perquè hi ha un munt d'obres que trobo que són molt interessants, però des d'un punt de vista més, diguem-ne, contemporani, potser escolliria la sèrie Petons de l'Isidre Manils. Bàsicament perquè hi ha una gran influència del món cinematogràfic, del moviment, de com el pintor pot captar aquest moviment, que és tant del món cinematogràfic i que pertany al món cinematogràfic, i com es fa seu aquest moviment. A més, la tècnica utilitzada, aquesta gamma cromàtica però tan pura, per mi és un art que em va arribar i que encara em causa certa emoció. L'Antoni Vilacasas, clar, ell és farmacèutic i ell pertany al món dels laboratoris, és un empresari farmacèutic, i mai ha volgut deixar de banda tot el tema de la sanitat. I en un moment concret va decidir fer unes trobades a porta tancada també amb diguem-ne, gent que pertany al món de la sanitat, al món de la medicina i gent del món del periodisme, per tal de debatre com els mitjans de comunicació recullen els temes d'actualitat sanitària.